els primers xiquets que han pogut veure les primeres ja imatges d'este bioparc, i els animals estan al costat de les persones. Fins i tot, per exemple, la zona dels lèmurs, les persones poden passejar entre ells. Hi ha una colònia de lèmurs, Cati, molt important, una de les més importants d'Europa, podríem dir. 7 especies diferents convisquen juntes. Sí, tenemos 7 especies distintas conviviendo en la recreación de la isla de Madagascar. Madagascar, una zona també molt important per allò que té d'endèmic. La zona de Madagascar és una zona que se va segregar fa molts anys, l'illa de Madagascar d'Àfrica, i que té espècies específiques y moltes d'elles en risc d'extinció. Sí, sí. Hay un montón de especies animales en Madagascar que están amenazadas principalmente por la destrucción del hábitat, porque es una zona muy castigada por la erosión y por otros factores. Y los más representativos son los lemures, que son solamente son endémicos de la isla de Madagascar. Hay un montón de especies distintas. Aquí tenemos varias de ellas. Y también tenemos aquí a una especie que es el depredador natural de los lemures ahí en Madagascar, que es el fosa. Tenemos una pareja aquí. La civeta de Madagascar. Ja ho veuran ara de seguida quan comença el recorregut. Hi ha 4.000 animals, 250 espècies diferents, tota una oportunitat de conèixer més a prop. La veritat és que moltes voltes és important la feina que se fa de conservació i reproducció, perquè aquest és realment l'objectiu principal d'aquest tipus de parc zoològic. És a dir, molts d'aquests animals difícilment, sense l'ajuda dels humans, podrien anar endavant, cert? Sí, es uno de los objetivos, aparte de la investigación y de la educación. I és realment espectacular. Ahí veurem porcs formiguers, veurem mangostes... Las mangostes enanas, también i las ratas unes ratetes topo, que són raríssimes, per cert, que no tenen pell. Després podrem contemplar-los. Ahí tenim els animals mirant a la comitiva i diguem, bueno, què passa si avui